o dret, el món i el món està agraït, els catalans donarem o veritat, home. I el món ens estarà tan agraït que anirem tot pagat arreu del temps. I això també té una explicació molt clara, això ja ho explicava el Joan Maragall, la diu del Pasqual. I un dia explicava que més cap al nord, més al nord de les Corberes, doncs el sol, els rajos del sol arriben a la terra així una mica desviats, d'una manera obliqua. Llavors la gent veu la realitat com entre ombres i no acaben de saber ben bé com són les coses, no? Tant com bé. Llavors més al sud, més avall de Guardamar, doncs el sol pica tan fort i cau tan perpendicular que la gent tenen com encegats i veus molt. No hi caig de la dècola. Llavors els catalans, que bàsicament són la gent que vivim en aquest tros de terra, simplement, doncs tenim la gran sort de viure en un lloc on podem veure les coses tal com són, perquè és l'únic lloc al món on se'ns apareixen les coses tal com són, com deia l'avi del Marec. I se'ns apareixen tal com són d'aquesta manera. Llavors, sempre parlo del Pujol i fot el rotllo, a veure si m'hi equipo. I avui tenia intenció de llegir un capítol del concepte general de la ciència catalana, llibre tercer, capítol 18, concretament, que parla de la dominació catalana i de com els catalans dominaran el món i tot això poder explicar doncs per ser millor. I ho llegirem amb paraules de Pujols, perquè una cosa és parlar de Pujols, que a vegades és molt fàcil i a vegades pot ser liós, i l'altra cosa és sentir més o menys com devia parlar Pujols. Això ens hem de situar als anys 30 de la passada centúria, o sigui després de la Primera Guerra Mundial i abans de la Guerra Civil. I agafaré ara una mica d'aigua perquè Pujols escrivia sense punts ni comes i he d'agafar amb res. La dominació catalana, concepte general de la ciència catalana, llibre tercer, capítol 18. Si és molt cert que potser nosaltres no ho veurem, perquè ja serem morts i enterrats, també és cert que els que vinguin després de nosaltres veuran que els reis de la terra o els que governen les nacions s'agenollaran davant Catalunya. I aleshores serà quan els que hagin llegit aquest llibre, si encara en queda un exemplar, comprendran la raó que tenia el seu autor, que rient, deia les coses més serioses que es poden dir. Perquè estem persuadits que temps a venir, si les coses no canvien i van pel camí que van, dels catalans se'n dirà els compatriotes de la veritat. I tots els estrangers miraran com si miressin la sang de la veritat. I quan donaran la mà a un germà nostre, entre el respecte i l'admiració que li tindran, els semblarà que toquen la veritat amb les mans. I com que n'hi haurà molts que es posaran a plorar de la gària, els catalans els hauran de jugar els ulls amb el mocador. I ser català qui voldrà tenir les despeses pagades de tot arreu allà on vagi, perquè estarà i sobrarà que sigui català perquè la gent el tingui a casa seva o li pagui la fonda, que és el millor obsequi que se'n pot fer als catalans quan anem pel món, i comptat i debatut valdrà més ser català que millonari. I com que les aparences enganyen, encara que sigui més ignorant que un ase, quan els estrangers veuran un català es pensaran que és un savi que porta la veritat a la mà, i això farà que quan Catalunya es vegi reina i senyora del món serà tanta la nostra fama i admiració que se'ns tindrà a tot arreu, que hi veurà molts catalans que per modèstia no gosaran dir que ho són i es faran passar per estrangers. I si algú s'estranya que un poble com Catalunya, que al costat de les altres nacions no és res ni representa res perquè no té independència política, que és el menys que es pot tenir, i no pesa en el Consell dels Estats, en tot i que les raons catalanes són sempre raons de pes perquè estan plenes d'habilitat, sigui una nació que ha d'arribar tan amunt i hagi de dominar el món sense armes, li respondrem que si van els romans ni lo tempore que tenen els llatins volent dominar la Judea, els haguessin dit que vindria dia que els jueus dominarien a ells i a tota Europa i com si això no fos prou a tot Amèrica, que aleshores encara no estava descoberta, estem segurs com si ho veiéssim que s'haurien posat a riure i no haurien volgut creure encara que els haguessin jurat, de manera que el qui es pensi que nosaltres ens quiuen tot això és que anem begut l'entriment com si fos una copa d'aigua, o que estem de broma i busquem una manera de dir coses per riure o matar el temps, o que ens volen burlar dels catalans, o que estem enjugassats i volen jugar a veure qui la diu més grossa i jugant sense acudir a la manera de portar la contrària als que són partidaris de l'europeïtació de Catalunya, i per esperit de contracció els diem que si ells diuen europeïtació a la nostra terra, nosaltres referem catalanització al món, van molt equivocats. Perquè si nosaltres responem això el que diem o el que diem ho diem, després d'haver regirat el pensament català de la vaja fins al capdavall de tot, tant com l'haguin pogut regirar les roques i botar que encara amb les dents al cor dels llibres i quan anem entre els ulls, i estem convençuts que si l'europeïtació de Catalunya suposaria la seva desuniversalització, la catalanització d'Europa, que avui és el rovell de la civilització, representa la universalització del món. I per això creiem que el millor pobre que se li pot fer és catalanitzar-lo fins que el nom de Catalunya omple la terra i faci veure a tothom que les qüestions vitals que Catalunya té la feia pel mànec
és l'única nació del món que pot portar ideals reals, positius i concrets a la civilització europea que, com hem dit i repetim, no passa ni passat mai de ser una civilització material que ha fet un ús equivocat de la raó i que havia d'acabar cops de puny i a canonades, com veiem acabat amb la guerra que va començar l'any 14 d'aquest segle, que és una conseqüència lògica de la manca d'una lògica fonamentada en l'estudi de Godal, perquè si els homes del nord han estudiat la realitat estan sempre portats per l'afany de modificar-la i en soc per referència als ideals reals definitius que toquen de peus a terra els han volgut substituir per ideals irrealitzables que han tingut la pretensió no solament de tergiversar la realitat, sinó de canviar-la i destruir-la. Si hem inventiva material que pot modificar aquesta realitat hem fet el que hem fet, la realitat completa no han pogut sortir de les boires, el que ha passat com amb les obres del gran poeta dramàtic anglès William Shakespeare, que va deixar anar les tragèdies que va escriure, embolcallades amb el misteri, barrejades i poses en un món d'escolt que ens volta i ens voldrà per sempre, com si les seves tragèdies estiguessin escampades i citades en l'ombra de la vida al revés de les obres dels tràgics grecs, que fent una comparació que ens vindrà molt bé per acabar aquest capítol, direm que en comptes de barrejar llocs tragèdies d'una gran conclusió que ens volta, les van tallar com l'escarpa en sort, podríem dir, la roca viu el misteri, com si fossin escultures, de la mateixa manera que la ciència responguin al tot com una concepció evolucionista o panteista que demarcada i sellada damunt de la realitat com una còpia exacta o natural que esborrarà tots els ideals abstractes i per donar ideals farcits de realitat crua i una còpia exacta o natural que esborrarà tots els ideals com els de la civilització al nord, siguin idealitzacions de la realitat o més ben dir la realitat on fem les idees com els noms i parres i així es podrà dir que hi ha tot arreu que Catalunya pel fet ja sé què és, com és, un poble sense ideals perquè ni ideals per la realitat manté a dominar totes les civilitzacions pares. A l'os soterrani de la plaça transcorre un riu de pensament, petrol i algues transparents, somnis tancats i una carrossa, animals penjats de fils de gent, titellers de paper d'estrassa. Cap a freàtica en flor, ella és la màquina del vent, on s'hi reposa el futur, i de la ciència i l'invent. Un Déu que no mira ni escolta, un àngel nascut d'una pell. Gira i gira, gira el món, és sempre la veritat, desperta del seu fam. Francesc Pujol d'un sort del cau, després de l'industracisme blau, en un moment d'inspiració, donar un respecte a la nació. Divagadors de l'espai, el nostre moment és arribat.